Massilaire i té un subtítol que diu els plecs de les escorces. Diu el següent: un bosc desert i immòbil, un paisatge definit pel silenci de la molsa, el vol majestuós i solitari d'un rapinyaire que potser t'observa i que espera amatent que defalleixis, la certesa de l'aigua vora els cingles, l'espetec del corrent damunt dels marges, dels còdols erms, dels sorrals i els canyissos, un fred intens i atàvic que penetra tots els racons de la pell i s'instal·la al moll mateix dels ossos, una antiga fredor que et torba els rostres, les mirades, l'orgull de les alzines, com ferides encetades, els plecs de les escorces.